Els jubilats també comparteixen un dinar al pavelló poliesportiu, un dinar de germanor i envoltat de moltíssima gent gran. Vinc aquí a la Vale una estona, Vale. Molt bona tarda. Buena tarde, cariño. Estas persones que tenim aquí són de Pamplona i són molt amics nostres i han vingut expressament a passar la Candelera aquí, Perquè és una festa a la Candelera que està oberta a tothom, això sí, eh? a tothom, però ningú porta res. Gent que ve de molts llocs, molts de Palamós, a aquesta Candelera, i també d'altres indrets de l'Estat. Galeres estan ara a les cuines. Estan bones o què? Boníssimes. Boníssimes. Anem a saludar aquesta gent de Pamplona. Buenas tardes. Buenas tardes. Venís desde Navarra, aquí a Amella de Mar, a la Cala, a celebrar la Candelera, porque supongo que lo habréis visto ya en otras ocasiones ya también. Sí, no es el primer año que venimos. Venimos ya hace años que venimos. Y en el dinar del Jubilats, en esta comida con toda la gente de Amella, también hace tiempo que venís, sois asiduos. Este es el primer año. Es la primera vez. Comentan por aquí, tenéis casa también para aquí en Amella, así que és un buen... Ells i sa filla. Tienen lloc per a quedar-se, perquè, clar, els teniu germans una punta de l'altra. Paco Jordi, molt bona tarda. Hola, bona tarda. Sí, els germans i la família comença lluny millor, saps? I més en el menjar. I tenim prou junts, el menjar patadets. Comenceu bé, amb galeres, un ranxet que suposo que estarà molt bé, no? Han tingut un detall de veritat molt bo. Ja que la galera la coneixem tothom, no? Però trobar una galera així a la Candelera, per a mi és un 10, de veritat. I les festes de moment com van? Saleu, sortiu al carrer, participeu als actes? Molt bé, sí, tots els actes. Sí. Perfecte, doncs bueno, molt bon profit i que gaudiu del dinar, eh?